Els carrers de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca es tornaran a omplir d'atletes el pròxim 27 de març. La mitja de Montornès ja ha superat els 1.200 inscrits. Enguany s'ha fixat un màxim de 1.500. Funciona la gent que ja volia venir, ja s'ha apuntat. Ara estem, doncs, com tothom, en plena pandèmia, que encara hi som, encara que no ho sembli, encara hi som en pandèmia, la gent apura la darrera hora. I esperem que amb la presentació d'avui i l'empenta del darrer cap de setmana, d'aquest darrer cap de setmana, ja la gent s'animi. La presentació de la cursa d'aquest any s'ha fet a la Sala Concòrdia de Montmeló. L'acte ha comptat amb l'actuació del combo de l'Escola Municipal de Música del Poble i s'ha fet un homenatge a l'atleta Fermín García, que va morir el 2019 i que havia estat regidor d'Esports al Consistori Montmeloní i també professor a l'Institut Vinyes Velles de Montornès. A 10 dies de que arribi la cursa, els 4 municipis ja esperen la cita. Forma part del calendari d'activitat intensa de, no només de Montornès, també de la resta de municipis. Per tant, molt contents i que retorna amb les qualitats que sempre la caracteritzen. No? Una bona prova esportiva, que és molt atractiva. Moltes ganes perquè, bueno, com molt bé deies, és una cursa que és molt més que una cursa per nosaltres, perquè té moltíssima tradició. Que cada vegada ens demanen menys coses i ells van sols. Ja. L'organització és un 10 i nosaltres posem poques coses, els ajudem una miqueta i van sols. La veritat és que sí, que fa il·lusió ja compartir una altra vegada activitats conjuntes diversos municipis i la gent en té ganes ja de sortir a córrer i de disfrutar una miqueta de l'entorn sense aquestes limitacions que hem passat durant aquests 2 anys. El tret de sortida serà el 27 de març a les 10 del matí. Els participants podran optar pel traçat de 21 quilòmetres o bé per un de 6. Més enllà de l'aspecte competitiu, però, aquesta mitja de Montornès destaca pel seu ambient popular.